El càncer de pulmó és un conjunt de malalties que apareixen perquè les cèl·lules de la via respiratòria es transformen per l'exposició a un agent que ha produït alteracions a nivell genètic i que fa que aquestes cèl·lules proliferen i es multipliquen i aparegui un tumor. Aquests tumors de vegades poden créixer només al pulmó i estar localitzats, de vegades poden saltar als ganglis limfàtics que hi ha entre els dos pulmons o poden saltar a altres òrgans, no? Que és quan apareixerien les metàstasis. El tabac explica fins al 80-85% dels pacients que desenvolupen un càncer de pulmó. És la causa principal i per això caldria combatre-la de forma enèrgica, intentant evitar l'exposició de, sobretot la gent jove, a l'iniciació del tabac i la gent que ja fuma ajudar-la a que abandoni aquest hàbit. El tabac el que produeix són canvis a nivell del material genètic de les cèl·lules de la via respiratòria i aquests canvis genètics, anomenats mutacions, el que fa és que les cèl·lules del tumor es fiquin a multiplicar-se de forma ràpida, no? El tractament dependrà de l'extensió de la malaltia. Quan la malaltia està localitzada, al tòrax es pot fer un tractament amb intenció curativa. Quan només afecta el pulmó, normalment és cirurgia i quan no es pot operar, una radioteràpia molt moderna que s'utilitza, que és la radioteràpia estereotàctica extracranial. Quan de vegades la malaltia sí que s'ha extès, però d'una forma, diguem, localitzada encara, i està afectant els ganglis de l'àrea del tòrax, els pacients poden rebre un tractament que és combinat. Pot combinar quimioradioteràpia o quimioteràpia i després cirurgia. Però una gran part dels malalts que tractem ja tenen malaltia disseminada. I aquí fa uns quants anys només teníem un tractament que era la quimioteràpia, però ja des de fa algun temps s'han afegit altres tractaments més moderns, com seria la teràpia dirigida i la immunoteràpia.